Continua baixant el preu dels pisos. Això al Manco és el que reflecteixen les estadístiques del Ministeri de Foment del segon trimestre d'enguany. Ara bé, la baixada aquí a les Balears és inferior a la de la mitjana de l'Estat. Per poder treure aquests cartells de les façanes de molts edificis, l'única sortida sovint és la de baixar preus. Me cuesta mucho venderla. Y bajar, pues estoy bajando, pero... La he baixada de preu, però com que no hi ha dos pes, aquí està aturada. Alquilé yo, no he podido comprar una casa todavía. ¿Para qué le voy a engañar? Que a pesar de ser más caros, había más posibilidades. Pero ahora, ¿dónde consigo un préstamo un joven? Si quieren nómina y quieren experiencia y un joven no la tiene, no le dan oportunidades... Segons el Ministeri de Foment, entre els mesos d'abril i juny a les Illes, el preu de metre quadrat s'ha situat al voltant dels 2.000 euros, és a dir, un 4,5% més barat que el que es pagava un any enrere. Un descens inferior al que s'ha registrat de mitjana a l'Estat, amb una baixada superior al 5%. La demanda de compradors espanyols ha caigut en picat, mentre que els clients estrangers han començat a fixar-se en l'habitatge de segona mà. Los españoles que realmente ahora todavía estamos en crisis tienen bastantes dificultades para comprar. Y eso se nota en esta inmobiliaria, porque yo trabajo para una inmobiliaria que solamente depende de extranjeros. Se nota que ahora ahí la cosa está bastante bien porque están comprando cosas. Entre els municipis de més de 25.000 habitants que analitza l'informe del Ministeri de Foment, destaca Calvià, amb 2.455 euros el metre quadrat, seguint de Marratxí i Llucmajor. Tots ells amb preus per damunt de Palma, on el metre quadrat es troba ara fregant els 1.900 euros. Al voltant dels 1.500 hi ha tant Inca com Manacor. A dia d'avui, segons les dades de Foment, els pisos costen un 16% manco des que va esclatar la bombolla immobiliària.